No, de què va això? De ha Descobreix Bocairent, que jo sé que tu ja se ho conegueu bé, no? Els raperos sempre volen ser el més autèntic, l'únic. I sempre miren les seues arrels. No n'hi ha res més empàtic que escoltar una persona que parla la mateixa llengua que t'ha ensenyat abuelo, saps? Totalment. Tu ho expresses a través de la música i jo, per exemple, ho expresso a través d'un vídeo. Mira, aquesta estampeta, veus, que la tenen ahí penjat, és el guió de Sant Blai, que és com la imatge d'ací, la va pintar Sorolla i està ahí. Viure en un cap de setmana, crec que és tornar la canaga, avui bananes, la valenciana. Viure en un cap de setmana, perquè és tornar la canaga, avui bananes, la valenciana. ¿Y el de Muro? ¡El de Muro! ¿Se ha clavado este? Quin busca? Vine pa acá, sí, Què passa, nano? Estem buscant ja fa mitja hora, tio. Hòstia, tio, és que jo sóc d'arribar tard. Pues què ven, en burra? En burra, sí, com el tio Pet. Home, que hi ha Muro del Coll i encara no ha arribat. És cotxe o què? Per l'amor de Déu. Estem ahí. Porta este Valencia real. Porta este Valencia real. La millor terreta del món. La millor terreta del món. Que fa un fred que pela, sí que així jo ja gelant més per ante. Així en Bocairent, tio, calor no. Bona terra i bona gent. Què passa, Com tio? estan, amics? Què passa, nano? Com va la marxa? Què diu Richie? Pues mira, així estem, a veure Com què va fem. l'assumpte? Mal assumpte, bé. Així Jo esperant-te, que arribes tard a tots els puestos o què? Jo arribo tard a tots els puestos, però m'han dit, està Richie buscant-te i què és el que, no sé, això de què va? Jo arribo tard a tots els puestos també. Tu jo també. estic així un poc marejat, arriba també un poc tard, però tu, com encara arriba més tard, pues m'has fet quedar bé a mi. Així que... Perfecte. De què va això? De ha Descobreix Bocairent, que jo sé que tu ja se ho conegueu bé, no? Sí, tio, Bocairent és casa. És casa? Bocairent és Però casa. què, Muro de Bocairent, a quant de temps està? De Muro a Bocairent així, si no fora perquè la serra és tot serp, la carretera fa... On està Muro, exactament? Hi ha més curves que Déu. On estaria Muro? Està darrere, a l'altra banda de la Mariola. Ah, sí? Sí, són 25 minutets, però clar, passes Alfafara, passes Agres... 25 minutets al costat, jo estic a Està al 40 costat. minuts, tio. Allí fa el mateix fred que així, o...? No, així fa més fred, perquè estàs a la part ombria de la Mariola. Així fa més fred. Sí, Muro està a la part de la Solana de la Mariola. Però bueno, m'han dit que vosaltres així és casa perquè ja el Chocorroc, canceteu sempre la temporada així, no? O ja heu fet algun guany? Si Bocairent és casa, el Chocorroc encara més. És casa perquè ja, quantes vegades heu tocat en el Chocorroc? Diria que 5. Crec que des de... Hem estat tots els anys, des de... Vos Diria que tots els anys, faran la targeta platino de Chocorroc, no? És el nostre festival, Sí? som els anfitrions, home. I què mos contaries del Chocorroc, tu? Jo destacaria que tot el que li veus a Bocairent de bo ho té el Chocorroc, es transmet, no? Perquè així el que n'hi ha ho veus en la gent, l'organització, és tota una cosa molt propera, saps? No? És Esto molt familiar, no? Sí, És tio. un poble xicotet, no? Sí, Que organitzen tot des de l'amor, no? molt guai, tio. Tota la gent, el poble es volca, la gent desvoltant, la gent de l'Alcoià, la gent del Comtat, es fa un ambient guapíssim, Perquè molt màgic. quantes vegades heu vingut ja, has dit? Ja el dic que estem des de la fundació del propi festival, per dir-ho d'alguna forma, perquè més que un festival és germanor i és... Però diria que 5 o 6 des del principi, perquè estem involucrats, ja el dic, hem crescut paral·lelament al Chocorroc. Si ha vist unes sèquies així, mira, sequietes, així de nano jo, bueno, en Muro teníem sèquies d'estes, anàvem a pillar granotes, ara les han tapat totes, Ah, sí? però així encara, tio, s'aguanta tot en la pedra, està guai, tio. Ara anem a tirar per així, que per així és la Torres Portuguesos, i Vinga, d'així va. entrem al barri medieval. Ala, va, tira-li. Vale, anem a veure com està el ball. Això és Mira. un viatge al passat, eh? Serra Mariola. Encara no aneu mai a la Serra Mariola, tio. No has pujat a Montcabrer mai? A Montcabrer sí, però És la- fa molt de temps i ja no l'haig fa més. És que això és la part ombria, el que estava dient. El Montcabrer està una mica més allà, que està a la part solana, i guapíssim. No sabia jo ni que el Montcabrer era la Mariola. El Montcabrer és el cim de la Mariola. Ah, sí? 1300 i pico, no sé, 1380 o alguna cosa així. I vosaltres que des d'on pugeu? També pugeu des de Muro?
Nosaltres solem pujar des d'Agres per les caves. Jo sempre que he pujat Cocentaina a Agres a pujar jo. Però des de Muro pots pujar per la Solana, pots pujar per la cara de davant també per la Cabrantà. En També. Montcabrer. I també està el Benicadell, que està... Sí, des del meu poble es veuen els dos. Però de l'altra banda, clar. Vale, anem, per amunt. Vallà, que és la costera. Vallà és la costera, sí. Bueno, m'hauràs contat com naix el Chocorrock, però com naix Cactus? Vaja, per allà per el 2016-17, Miquel, que és el guitarra del grup, ell volia fer un grup, tal, i jo estava fent les meves coses de rap en solitari. Mos coneixem un dia, per això comencem tot de festa i tal, i comencem a xerrar. Che, podríem fer un grup, però jo voldria un vocalista raper, tal, i acordem tindre... Vale, va, doncs anem a tirar-ho endavant. I volíem que tinguera un punt així pop el grup, que tinguera una veu femenina i tal, per donar-li un contrast vocal entre la part rap i això. I contactem amb Samantha, que era amiga meva de la infància, i Miquel també la coneixia. I res, i ho xerrem, i aquella diu que sí, pega la cabota, i comencem a quedar, comencem a composar, tirem mà de Sousa i comencem a donar-li forma. I vaja, 2018 traiem el primer single, els dos primers singles, ja traiem el primer disc, aquest mateix any, i a partir d'ahí hasta ara, sense parar de picar pedra, pegar bacs, fer quilòmetres, composar i currar com a cabrons. Entonces, quin estil definixes Cactus? Hem evolucionat molt, la veritat. Jo diria que Cactus és... vam començar en una fórmula un poc més urbana, però jo diria que és pop urbà electrònic, algo així. Perquè evoluciona tot, no, al final, Això passa, tio, fer dos voltes el mateix, al final està bé, però fer-ho tres i fer-ho quatre, al final avorrix, no? Jo soc, diguem, parle per mi que estic així, soc un culo de mal asiento, que es diu, no? I necessite motivacions noves, necessite estimular-me musicalment d'altres maneres. També les modes, el panorama, la música, les ferramentes que tens al teu abast van canviant, no? I això fa que vulguis provar coses noves i que vulguis evolucionar. No? Evidentment en valencià, no? Evidentment, clar. Al final, vaig a posar-ho en un exemple que va prou a les meves arrels, no? Els raperos sempre volen ser el més autèntic, l'únic. No? I sempre miren les seues arrels, què n'hi ha més autèntic, què n'hi ha més genuí que expressar-te i comunicar-te en valencià, no? I sobretot lo directe i l'autèntic que és poder-te expressar en la teva llengua. Jo sí, ho podria fer en altres llengües, però quan tu vols generar emocions i vols empatitzar, no hi ha res més empàtic que escoltar una persona que parla la mateixa llengua que t'ha ensenyat abuelo, saps? Totalment. Jo un sent especial de poder parlar valencià, per exemple. És un orgull, és un goig, és un privilegi, tio. I és un privilegi i una força que tenim que protegir a tota costa, tio, a muerte. Mira tu, carrer Muret, i això sóc jo. El de Muret? El de Muret. Bueno, dins del panorama musical, vos se caracteritza per pegar garrot i les coses clares i el xocolat espès, no? Bé, tampoc tant. També mos hem fet un poquet... Mos hem replanit un poc, jo crec que això és l'edat, saps? Sí? Però al final t'agrada reivindicar el que penses, no? Sense voler, vull dir-te, també podem tindre música de tots els tipus, no? Ha d'existir la música protesta i la música pel simple fet de gaudir-la o de l'entreteniment pur i dur, no? Però és que moltes voltes m'ho posen difícil, tu, perquè és que hi ha coses que donen molta agonia i jo quan tinc un micro en la boca i estic davant de gent, me se calenta la llengua. I vivim en una terra, la valenciana. En una terra, la valenciana. Per sort o per desgràcia. Mos toquen hòsties per tots els costats i mos toquen la nostra i a voltes... Però bé, vull dir, està bé també, no? Però a mi m'agrada perquè al final tens que expressar el que sents i les coses que no et pareixen justes, tu ho expresses a través de la música i jo, per exemple, ho expresso a través d'un vídeo. Clar, no, sí. I això, doncs, està bé. Totalment. Parleu molt a les xarxes del concepte de tropa. Desarrolla'm això un poc, que jo no ho entenc.
Això va començar perquè, i vaig a ser-te sincer, quan creem el grup i li diem Cactus, i quan tu vas a fer-te xarxes socials, tu no podies posar-te a Facebook, no podies dir-te taula, ni podies dir-te, jo què sé... Caïra, ni podies dir-te lleó, ni podies dir-te el nom d'una planta com és Cactus, no? Aleshores busquem tenir un segon nom o un cognom i li posem Cactus Troop, no? En honor a... Pues som una tropa, bueno, és una cosa que en el rap sempre s'utilitza l'esquad o pose o criu, tot això, no? Com fent menció a que som un grup, vaja. Al final, en Cactus s'ha creat aquesta família. Hem parlat abans dels inicis de Cactus, no? De com al principi vam crear el grup, però després la banda ha evolucionat, han entrat integrants nous, músics nous, cantants noves i tècnics nous, i hem anat fent una família al voltant de la gent que hem creat absolutament tot el material que s'ha creat en Cactus i tota la trajectòria hem anat sumant una família que acabat han sigut més i uns han entrat, altres han eixit, però seguim en contacte, seguim veient-nos quan anem a tocar a llocs i aquest concepte de trup ha cobrat moltíssim significat perquè tant els músics com els tècnics, com la gent que està més propera al grup, com els propis seguidors o la gent que s'han juntat amb nosaltres abans i després dels concerts, hem generat aquest ambient de família que moltes voltes es veu en les xarxes i que naturalment ha sigut un concepte que naturalment s'ha desenvolupat en les xarxes i que avui en dia fem fort i fem propi, saps? Entonces, arreglo lo que en compte, sou un grup també de resistència, no? Encara que gent se n'ha anat, gent ha vingut, encara resistim ahí, no? Sí. Perquè això són coses que passen al final. Bueno, cada un al final té la seva vida i les seues coses, no? Sí, la música, tio, no és secret per a ningú. És un circuit, per desgràcia, precari com molts altres. I, no sé, un poc connectant amb el que estaves dient, Cactus hem sigut de picar pedra i d'anar creixent i a poc hem anat fent molts grans. Tu sí que has crescut, m'has tret treure un cat, tio, ens hem baixat al teu costat, sí que has crescut, sí. Diuen que la càmera engorda, però igual també fa baixet, sí. Jo sóc un cactus, sí, jo sóc un cactus, Mos hem desvirtualitzat avui. Sí, mira tu, quin campanar. En muros és que diuen? T'ho preguntam, què passa? Què passa? Que el campanar és més gran que la plaça. A mi, l'única cosa bonica que m'ha dit un retor m'ho va dir del campanar i em va dir que antigament el campanar estava construït en la zona més alta del poble i que les campanes eren el llenguatge del poble, saps? I a través del so, que les campanes, i a través del so era com es comunicava les coses a la gent, i és algo bonico. Ara no sabem el que significa, però és que sabent un poc, això que estàs comentant... No ho dic tan bé com ell, no ho ha desenvolupat molt bé, però era algo així. Sí, però que depèn de com estiguen són les campanes, està passant una cosa en el poble o està passant una altra. Que les campanes eren com el llenguatge, antigament, del poble que a través del seu so comunicaven certes coses a la població. I és de veres, jo no soc molt religiós ni res, però hi ha certes coses que... Home, clar. Jo, per exemple, no soc religiós ni res, però a mi m'agrada el campanar del meu poble i és un símbol de cada poble. Que sí, això no necessita ser religiós per apreciar això. Una cosa no té res a veure amb l'altra. El guió de Bocaire, que és com l'estampeta que... Mira, aquesta estampeta, veus, que la tenen ahí penjat, és el guió de Sant Blai, que és com la imatge d'ací, la va pintar Sorolla i està ahí. Càmera cafè. Richie, encara que no t'has portat massa bé, si no i tot, t'ha portat una coseta. Què m'has dut? Producció. Uy! La nova màxima Vaya samarreta tela, esportiva de Cactus 2025. Això està ben pensat, En Cactus a l'esquena, Home. Fóramela ja. Fóramela. Pávate-la, va. Ahí. Cactus a l'esquena, senyores. Faig així, apareix un cactus. És lo menos 5 mundials, tu. 5? Sempre cactus. Però això què ho heu fet? Això ho has fet tu? Vittoria i Luquino. Che, com? Sí, tio,
Toni Cactus, posa ahí. Però ho has dissenyat tu, no? Toni Cactus, ho diu ahí. Toni Cactus, qui ho Ho ha ha dissenyat jo, ho ha dissenyat jo. Sí? Che, com que ho has dissenyat tu? Va, calla. El merchan de Cactus, tio. Això ho has dissenyat Sempre, tu? sempre. En sèrio, no? Clar, que Ui, sí. oh. Ta mare, li peguen a tot, tio. A tot. Eh? A tot los roïns. Bueno, i ara què farem, tio? La musiqueta està sonant, jo crec que va ser en hora d'anar a la fila a sopar. Fer l'entrene, no? Hem de desfilar, però sí, Jo entrenem. tinc que entrenar un poc, tio. Entrenem un poc. Tu saps dur la marxa ja? Sí, sí, mira, com, jo t'ho veure, dic, veure. el fort va a l'esquerra sempre, ¿vale? Vale, va, tu marca. Si va, és cristiana o mora? Cristiana. Vale, va. Esquerra. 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 Ni s'agarren ni res, si no... Sense agarrar-se. Role, role, role.